Hola, com et dius? Nadia Ciscar Pereteiro. Acabes de fer l'ESPAU. Quina nota has tret? Un 13 amb 13. Com et sents després d'haver tret tan bona nota? Molt contenta, sorpresa la veritat, perquè tampoc m'esperava esta nota exactament, però molt agraïda i contenta amb el meu treball, que hagi tingut els seus fruits i que ara estic així amb aquesta nota molt contenta. Des de quin curs estudies aquí a Navastos? Des de primer d'ESO. I com t'has sentit a l'institut? Molt bé, la veritat que ha passat molt professorat així que m'ha marcat molt, com Eugenio de Castellà, que ja es va jubilar, però ja des d'ahir jo crec que a banda de que m'agrada molt llegir, doncs des d'ahir també em va interessar més la literatura, fins Laura Rambla també en literatura universal, i després de les meves amigues, que algunes ja les coneixia des del Todo Llorente i altres les he conegudes així durant l'ESO i batxiller i estic molt agraïda amb elles, sí. Que bé, t'agrada molt llegir, que jo ja ho sé, perquè te vaig entrevistar perquè va ser també Premi Extraordinari de l'ESO i ja m'ho vas contar aleshores. Has decidit estudiar Filologia Catalana. Per què? Exacte. Doncs perquè m'agrada molt la literatura, sobretot la llengua també m'agrada, però sobretot m'agrada això, llegir, escriure també, i els meus pares a banda són... El meu pare va estudiar Filologia Catalana també i la meva mare hispàniques, i de fet també si puc agarrar-me alguna optativa hispanoamericana perquè m'agrada molt, i res, també he tingut en casa molts llibres i molt hàbit lector, i també això estic acostumada a això i m'agrada, m'interessa. És fantàstic, en aquesta època dels mòbils, la gent Sí. que li agrada llegir, per a mi és excepcional. Molt bé, i quin consell donaries als estudiants que s'hagin d'enfrontar l'any que ve a l'ESPAU? Doncs jo crec que s'han de prendre com un examen de classe, sols que en altre lloc, o sigui, en altre espai i amb altres professors, però intentar anar fent el que sempre han estat fent amb tranquil·litat i sobretot donar descansos. A mi, per exemple, no m'agrada estudiar tot d'una, m'agrada posar-me igual un cronòmetre d'una hora, o depèn, perquè així el cervell descansa i si no estàs massa temps ahí i no pots després ni descansar bé ni estudiar bé, perquè quan estàs estudiant estàs pensant en descansar i quan estàs descansant no pots descansar perquè estàs pensant en estudiar. Però jo crec que li diria això, calma, descansos, que no és la fi del món i que és una prova més i no passa res, que també està el juliol i també hi ha altres vies que també estan bé. No cal fer la pau, pots fer batxiller i després proves a grau mitjà o a superior, el que siga. Que no n'hi ha sols un camí correcte ni una manera d'estudiar que siga la bona. Clar que no. Bueno, pues enhorabona i ara gaudir de l'estiu. Sí, gràcies. Gràcies a tu.